El Garrotx Emprèn ha celebrat la cinquena edició de la Jornada de Territori i Sostenibilitat. Les instal·lacions de les Brides, a la Vall d'en Bas, han acollit la conferència de l'expert en comunicació en l'àmbit empresarial, Tura Baró, que ha parlat, davant empresaris i entitats de la comarca, adherides al projecte de turisme Garrotxa de la Carta Europea de Turisme Sostenible, sobre com ser més competitius i eficients a nivell de comunicació. No és només una activitat econòmica emprendre, sinó que també és una activitat social, cultural i de comunicació entre totes les persones implicades. El que es fa avui a la Garrotxa, al final, té conseqüències en un territori molt més ampli. Hem de tenir en compte l'efecte papallona. El que fem nosaltres aquí, per petit que sigui, pot tenir impacte a molts milers de quilòmetres més enllà. Des de Turisme Garrotxa aposten pel Garrotxa Emprèn per reforçar aquest nou model empresarial, en aquest cas per a empreses dedicades al turisme i per anar reforçant aquest canvi de model i manera de treballar. Vam renovar l'estratègia de la Carta Europea de Turisme Sostenible. Ha estat una estratègia molt més viva, molt més participativa i en el qual hi han participat pràcticament 250 entitats, empreses, persones del món públic i del món privat i anem alineats realment sempre amb aquesta estratègia de la Carta Europea de Turisme Sostenible. Fins divendres continuaran les activitats del Garrotxa Emprèn amb una xerrada dedicada a estudiants, una altra pensada per autònoms i el lliurament dels premis 100% emprenedors.